perquè si el Sol està aquí, la Lluna aquí i la Terra aquí, aquesta cara queda fosca, perquè la llum ve d'aquí. Terra i el Sol. Quan la Lluna està tota il·luminada, és la lluna plena. Quan no es veu, és la lluna nova. Quan la lluna té forma de V, és el quart creixent. Quan la lluna té forma de C, és el quart minvat. I aquestes són les fases intermitges. La lluna gira en aquest sentit. El Sol i la Terra i aquestes quatre monedes són la rotació que fa la lluna, sempre ens alineant la mateixa cara. Si la lluna no girés, doncs ensenyaria totes les seves cares com es veuen aquestes de fora. Doncs aquests impactes dels meteorits. Claro, no me digan esto. Entonces, Això, Llavors aquí, vosaltres haureu... què se'ns ha format aquí? Ametlla. Què és dorat? A la zona que rep aquest impacte, una part del seu material es vaporitza i l'altra es fon. Els materials projectats s'escampen a grans distàncies en línies rectes formant el radi. Ara us farem una demostració d'un meteorit quan impacta. La farina són els materials de la lluna. Les pedres són els minerals. I el colacao és el regolí. I ara veurem l'impacte del meteorit. La punta del mig. Ara. Espera, hago una aproximación. Es va foradar l'escorça. vols que tregui la pedra quan acabis? Aquí es veu l'anell i aquí es veuen els raigs. La Lluna és el satèl·lit de la Terra i sempre ens mostra la mateixa cara. I té quatre fases que són lluna plena. Aquí teniu color i veurem com es formava això. Després això ho repetireu vosaltres i ho haureu d'explicar vosaltres. Vigila que no vagi per a tota l'hora. La Lluna va sorgir fa 4.500 milions d'anys a causa de la col·lisió de la Terra i un altre planeta. L'escorça lunar estava formada per refredament de l'oceà primitiu. L'oli representa els neutrocites, que està formada per materials molt poc densos, per això es situa a la superfície, i la tinta de calamar representa el basalt, que està format per materials molt densos, per això es situa a l'interior de la Lluna. Per demostrar-ho farem servir l'oli i la tinta de calamar. Primer posarem l'oli.
i és la tinta de calamar que representa el bassal. Com es pot observar, la noctisita, que representa l'oli estel·lar, i la tinta de calamar està baix, que representa el bassal. Que demostra com es va formar l'escorça de El 16% de la superfície lunar està creada pels mars, més abundants a la cara visible de la Lluna. Els científics creuen que els mars es van formar per grans meteorits que van foradar l'escorça i va sortir el magma que va quedar a les algues. I ara us ensenyarem com es va formar. Encara que hem dit que la superfície de la Lluna està formada per androcita i basalt, també està formada per un sediment anomenat lacurit que va succeir perquè quan els meteorits van i va succeir entre els 3.500 milions d'anys i 4.000 milions d'anys. I ara farem una demostració. La boleta representa la roca de la superfície lunar. Això són els meteorits que van impactar. Aquestes roques diuen androcita, està formada per cristalls grossos i rodons, quasi tota està formada per plagioclast que té alumini i calci. Té colors molt clars, com blancs, grisos, marrons, etc. La seva textura és granuda i el seu origen és a partir del refredament de l'oceà primitiu. L'escorça de la Lluna rica en minerals menys densos queda a la superfície formant la nortosita. I expliquen el basalt. Està format per cristalls molt petits, només visibles a la lupa. Té cristalls i forats. La seva composició és rica en minerals de ferro i magnesi, piroxens i amfibis. El seu color és fosc gris. La textura és granuda i el seu origen és per impactes de meteorits que van originar processos de vulcanisme que van fer sortir la lava que en refredar-se va formar els oceans de basalt. El regolит està format per partícules microscòpiques de pols molt fina de mil·límetres. Pot ser blanc, però també fosc, ric en minerals, ferro i magnès, piroxens o d'alumini i calci. L'origen és de fenomen de craterització que hem explicat. Temps us parlo. Aquí hi ha una pressió de tants hectopascals. Aquestes línies uneixen punts que tenen tots la mateixa pressió. Llavors parlem d'altes pressions, de baixes pressions, altes pressions són els anticiclons. Li costa més de vèncer la resistència de l'aire i llavors la moneda li fa com si diguéssim el treball. Treu l'aire, el paper baixa juntament. Sí, és que primer és millor retallar. Ai, perdó, no. Una vez aquí, vas tallar la fuerza. Mira, la marques així, perquè si marques la cartolina no s'apuntes. Anem la marcada, ara per explicar-la del plegat,
plena facilitat. Sí, sí. Vale. Vinga, que